Hola, bona nit. Sempre es diu, abans d'unes eleccions, que seran decisives per al futur d'un país. Però si alguna vegada aquest tòpic té sentit, és per parlar de les autonòmiques del dia 25. Per això, avui volem conèixer a l'Àgora de primera mà les principals propostes per la demarcació de Tarragona de les 7 forces polítiques que a nivell català tenen representació al Parlament de Catalunya. I ho farem amb els 7 caps de llista que presentem tot seguit. Saludem en primer lloc Albert Batet, que és cap de llista de Convergència i Unió. Bona nit. Molt bona nit. El cap de llista del Partit dels Socialistes de Catalunya, Xavier Sabaté. Bona nit. Bona nit. Saludem també Rafael Luna. Bona nit. Bona nit. Rafael Luna és el cap de llista del Partit Popular de Catalunya. I saludem també el cap de llista d'Esquerra Republicana, Josep Andreu. Bona nit. Bona nit. Hortènsia Grau. Bona nit. Bona nit. Hortènsia Grau és la cap de llista d'Iniciativa per Catalunya Verds. Saludem també el número de Solidaritat Catalana per la Independència, Albert Pereira. Bona nit. Hola, bona nit. I saludem, finalment, el cap de llista de Ciutadans, Matías Alonso. Bona nit. Molt bona nit. Doncs, si les eleccions autonòmiques s'han avançat 2 anys, és segurament pel debat que ha generat el sobiranisme els últims mesos. Un debat que, tot i ser d'abast nacional, no podem ignorar perquè, evidentment, marcarà el futur de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. I per això volem començar per aquí. Senyor Batet, comencem? Molt bé, moltes gràcies. Som-hi. Vinga. Per què convoquem eleccions? Es convoquen eleccions al Parlament de Catalunya perquè estem vivint uns moments excepcionals. Uns moments en els quals hem de reconèixer que hi ha una crisi econòmica sense precedents, una crisi molt important. A Tarragona tenim un 24% d'atur, pràcticament 100.000 persones en una situació de desocupació. I nosaltres ens vam presentar a les eleccions de l'any 2010 amb una proposta que era una solució que permetia sortir de la crisi, que era el pacte fiscal, una proposta que era justa per Catalunya i solidària amb l'Estat espanyol. I ens hem trobat que ens neguen la resposta per part de l'Estat espanyol, tant per part del Partit Popular com per part del Partit Socialista, dient no al pacte fiscal. A la vegada, aquest fet s'hi suma una reacció del poble de Catalunya que diu que ja n'hi ha prou. El nou pacte fiscal se suma al nou Estatut d'Autonomia de Catalunya, se suma al nou reconeixement que Catalunya és una nació, se suma al fet del no a la immersió lingüística i el no també al respecte i al pagament dels deutes que hi ha per part d'Espanya envers Catalunya. El poble català reacciona d'una forma extraordinària a l'11 de setembre amb una manifestació d'un 1,5 milió de persones, de catalans i catalanes, reclamant ser un nou estat dins d'Europa. Per tant, una crisi econòmica sense precedents, en el qual s'hi suma un no per part de l'Estat espanyol al pacte fiscal, en el qual s'hi suma i a la vegada una reacció del poble de Catalunya en el qual fa que siguem en uns moments excepcionals de la història de Catalunya. Aleshores, davant d'aquesta situació, el president Mas, que és qui pertoca i qui té la responsabilitat, escoltant la veu del poble de Catalunya i estant al costat de la voluntat del poble de Catalunya, què proposem? Què diem? Com això ho volem fer? Doncs primer, doncs, construint un estat propi. Un estat propi creant aquelles estructures d'estat en les quals es permetin garantir tenir les eines i els recursos suficients per garantir els serveis a les persones per viure millor i per poder-nos en sortir de la crisi. I això com fer-ho? Fer-ho doncs, mitjançant una consulta en el dret a decidir en els pròxims 4 anys en el Parlament de Catalunya, en el qual els catalans i les catalanes puguem expressar quina és la nostra voluntat de ser com a poble. I com fer-ho? I fer-ho, doncs, amb el tarannà català, que vol dir amb una actitud de sumar, de fer pinya, inclusive, d'escoltar tothom, però a la vegada amb una actitud de fermesa, defensant els interessos dels catalans i de les catalanes per fer una Catalunya millor. Senyor Sabaté, parlem de sobiranisme? Parlem del que vulgui, però aquestes eleccions no s'han convocat precisament per això, no? Tothom ho sap. En fi, aquestes eleccions s'han convocat davant del fracàs, del triple fracàs del senyor Mas i del seu govern, no? En 2 anys... en què ell mateix, en sortir de l'entrevista amb el senyor Rajoy, va dir que s'havia proposat 3 grans objectius. Un era el de la revitalització econòmica, només cal veure com estem en aquests moments, no? Les finances de la Generalitat, la pròpia Generalitat està qualificada pels organismes internacionals com d'un sistema escombraria, pràcticament, no? Va dir que es presentava també perquè hi hagués un sistema de protecció social a l'avançada, com els països més avançats. No? En aquests moments tothom sap com ha anat això a les retallades, després en parlarem. No? Però jo em permetria... Miri, els joves socialistes han fet aquesta enganxina que diu Catalunya no és un país per joves.
Jo diria, no és un país per joves perquè tenim el 50% de joves aturats, tenim les dones amb més dificultats que abans, que fa 2 anys de trobar feina, les escoles bressol com les tenim, amb menys suports, les escoles, els hospitals, etc etc. És un país, per tant, Catalunya, que no se n'ha sortit tampoc aquest govern de tirar endavant. I el tercer fracàs és el del pacte fiscal, evidentment. Un pacte fiscal que no ha sabut negociar. Cap president de la Generalitat de la història moderna havia fracassat tant en les seves relacions a Madrid i per tapar tot això s'han convocat eleccions. És a dir, amb el debat sobiranista, un cop més, amb la bandera pretenem amagar tots els altres fracassos. Un fracàs que ve també, evidentment, d'aquesta actitud que ja portem des de fa anys del Partit Popular en contra de Catalunya, en campanyes en contra de Catalunya, de la nostra llengua, de les nostres institucions, del nostre estatut, l'estatut del Tribunal Constitucional. Tot plegat ha fet que el president Mas hagi dit: va, aquesta és la meva, tapem tot això amb la senyera, ara a més li pintem una estelada i d'aquesta en sortirem ben parats. No? Creiem que són unes eleccions mal convocades, amaga un fracàs del govern i la postura dels socialistes, la gent ja ho sap. Des del punt de vista de la nostra relació amb Espanya propugnem un federalisme que sigui respectuós amb Catalunya, que afermi el que són les nostres institucions, que ens doti dels recursos necessaris perquè és veritat que hi ha una discriminació respecte a altres regions i comunitats autònomes d'Espanya i des del punt de vista social que estigui plena de contingut i que no oblidi i margini a tanta gent. Senyor Luna. Pues la veritat és que arriba el govern de Convergència i Unió amb una herència d'un govern tripartit, que ja és una llosa que es porta damunt, i de la veritat que havia esperança de que les qüestions se poguessin treure endavant, no? Perquè hi ha dos camins, fer algo o no fer res. Evidentment que els que no fan res no s'equivoquen mai. Per tant, això és el que ha volgut fer el senyor Artur Mas. Ha fugit dels problemes reals que es tenen, ha fugit dels 90.000 o 100.000, perdó, aturats que té la província de Tarragona, ha fugit realment del 24% d'atur que tenim a Tarragona, que és la província més alta de tot Catalunya, i ha fugit de les vora 30.000 famílies que no tenen cap membre treballant. I dic que ha fugit per una qüestió molt simple, perquè té competències en polítiques de creació d'empleo o en polítiques socials. Són competències del govern de la Generalitat. El Partit Popular la va estendre una mà. La va estendre una mà per treure els pressupostos endavant i vam acordar dues coses molt importants, el que és la llei d'emprenedoria, que encara d'on de tindre la nevera, i també el que és la reforma del SOC. Davant d'això, l'Artur Mas s'ha acostumat i no s'ha acostumat aquests 2 anys d'estar amb els braços creuats, obrir els braços i dir, escolti, la solució de tot això és la independència. La independència és la solució a tots els problemes que tenim i la independència és agravar més els problemes que nosaltres tenim. I amb aquest viatge el Partit Socialista s'ha apropat, no amb una independència, però sí també partidari realment de que es faci un debat o que es vagi el dret a decidir. No sabrem quina fórmula se farà al final, si la que vol el Partit Socialista o la que vol Convergència. La nostra és una molt fàcil. Parlar dels problemes reals de Catalunya, parlar de la gent que està patint de veritat, parlar de la que la gent vol escoltar, i no estar en debats completament estèrils i amb aventures del Messias Artur Mas que no ens portarà a cap lloc. Ja ho ha dit, que si no se surt amb aquesta, convocarà unes altres eleccions. Vull dir que estarem sempre el 25 de novembre, que acabaria el 25 de desembre, cantant aquella nadalenca, no?, que tenim fum, fum, fum. I fum és el que s'ha fet per evitar els problemes reals que té Catalunya. I torno a dir, és una pena que aquest president, Artur Mas, no hagi tingut el coratge de ficar les mesures econòmiques que tenia que haver ficat i de fer polítiques realment per poder pal·liar aquesta situació. I molt concretament, parlo del meu territori, perquè quan estàs en un plató de TV3 sembla que estem parlant de Catalunya. Jo parlo de Catalunya, però me vull anar molt concretament a lo que és el territori de la província de Tarragona i és on nosaltres tenim que aportar el nostre programa, les nostres propostes i aportar tot allò que realment la gent no s'està demanant. Senyor Andreu. Nosaltres creiem que la manifestació de la Diada va trasbalsar tot el panorama polític català. Creiem que és una inflexió autèntica que, a més, ens hi porta aquesta manifestació al moviment popular després de molts greuges que hem anat covant els catalans, ja sigui estatut d'autonomia, ja sigui reiterats pressupostos en què la inversió a Catalunya
és insuficient i, si no, doncs, la disposició pressupostària és de no complir-los, a més a més. I aquesta manifestació ha fet moure el taulell d'escacs de tota la política catalana. Ens trobem aquí que, legítimament, hi ha diverses propostes damunt del taulell. N'hi ha una que és de recentralització absoluta de l'estat de les autonomies, que podríem més o menys ser el nou ideari del Partit Popular. Hi ha també una proposta federalista que jo crec que ja es va intentar els anys anteriors amb el nou estatut i que ens va sortir francament malament, i que jo crec que en aquest moment a l'estat espanyol no sabem amb quins tenim que federar, perquè no hi ha ningú que es vulgui federar en Catalunya. I després hi ha un estat de les autonomies que podria ser la proposta de sempre de Convergència, que s'ha vist superada en el marc d'aquesta manifestació de l'11 de setembre i per la situació de crisi tan profunda que tenim en el nostre país. A la manifestació de la Diada hi va haver un clam, un batec inequívocament independentista. Un clam per anar cap a un estat propi dintre de la Unió Europea, per ser un país com tants altres són d'Europa. I això és la proposta que presentem a Esquerra Republicana. Un país lliure i un país just. Lliure perquè sigui just, perquè, mireu, que aquest no és el país ideal dels joves, és cert, perquè hi ha una precarietat i un atur laboral immens, però tampoc ho és Andalusia, i manen els socialistes, o tampoc ho és Madrid, i manen el PP. Tenim que agafar la independència per fer un país completament diferent del que ha estat fins ara, en què la justícia sigui un dels pilars d'aquesta nova República Catalana. Responent a les seves inquietuds, que encara que els espectadors no les vegin per moviments, sí, hi haurà torn de rèplica, però serà més breu, esperem, eh? Hortènsia Grau. Bé, doncs jo crec que, tornant a la seva pregunta, el president Mas convoca eleccions perquè sap llegir, agafa l'oportunitat històrica del que va representar la manifestació del dia 11 de setembre i perquè es troba en un atzucat, perquè després de 2 anys, de 21 mesos, d'haver estat governant amb el PP, d'haver estat aprovant els pressupostos econòmics, d'haver estat donant suport a totes les lleis que anaven més en contra de les persones, dels més pobres, de no haver sabut sortir de la crisi, després del fracàs del pacte fiscal, en els que nosaltres hi érem, però nosaltres hi érem amb propostes que no només anaven amb la línia de millorar el finançament amb el govern de l'Estat, sinó amb un pacte de pacte fiscal intern, és a dir, entre les rendes d'aquí, es troba davant d'aquest atzucat i sap llegir. I el que està clar, que el que no pot ser ara és fer trampes i fer com està fent de demanar una majoria absoluta, perquè només amb aquesta majoria absoluta serà capaç de poder tirar el país endavant, perquè, escolti, el que votarem en aquestes eleccions del dia 25 és un Parlament que haurà de complir la resolució del dret a decidir, haurà de fer possible l'exercici, el referèndum del dret a decidir, i per això, per fer-ho possible, el president Mas sap que no, que li faran falta com a mínim 2 formacions polítiques, perquè ell ho posa com a excusa el tenir la majoria absoluta. Necessita 2/3, per tant 90 diputats, per tant com a mínim es necessitaran 2 forces polítiques. Per tant, el que nosaltres veiem és que la majoria absoluta l'està demanant per continuar aplicant les polítiques d'austeritat, les polítiques de retallades, perquè el que tampoc no es pot és enganyar la ciutadania i dir-li, escolta, és que és com un joc, no? Tenim una moneda. Si surt cara, la culpa és de Madrid, del govern de Madrid, si surt creu, la culpa era del deute del tripartit. Escolti, vostès han governat 21 mesos, ara estem pitjor que fa 21 mesos, més atur, més destrucció d'ocupació, bueno, i a més amb això el propi govern ha sigut un gran destructor d'ocupació en el sector públic, mestres, metges, tancant quiròfanos, per tant, és a dir, quines polítiques, ara ja tenia unes eines, per tant, nosaltres, la nostra força, que nosaltres som garantia de que si nosaltres tenim prou força, sí que es podrà exercir
exercir el dret a decidir amb la propera legislatura, perquè és el que vam votar, però aquest dret a decidir per poder fer unes polítiques socials, unes polítiques d'esquerres, perquè el catalanisme no és de Convergència, no, el model catalanista de dretes neoliberal no és l'únic catalanisme. El dret a decidir és de tot el poble de Catalunya. I hi ha un catalanisme alternatiu, un catalanisme popular, que és el que han construït les classes treballadores des de fa molts anys, que l'ha fet la gent que va vindre de fora, i aquest és el model que país. No entenem si hem de triar entre país i esquerra. No pot haver avenç nacional si no hi ha avenços socials. I això és el que posarem a sobre la taula. Gràcies. Senyor Pereira. Doncs bé, jo crec que ja s'ha dit, el cicle polític actual en el que estem ara comença a partir de la manifestació de l'11 de setembre. Voldria subratllar la importància de la manifestació de l'11 de setembre, la importància que, segons les fonts, entre 1,5 milió de persones i dos d'un país de set surtin al carrer a reclamar claríssimament, perquè el clam de la manifestació era només un, independència. Això jo crec que no té precedents en la història. Les grans manifestacions que han passat a la història no són tan nombroses, i menys si les comparem amb la magnitud del país que és Catalunya, no? A més, aquesta manifestació, que és d'un èxit històric brutal, algú va voler dir, no, és que tots els que volíeu la independència éreu allí. No, mireu, jo sóc de la Secuita, ja ho sabeu. I a la Secuita, fa 2 anys hi va haver una consulta per la independència, i van votar més de 400 persones, i quasi totes van votar a favor. I de la Secuita us puc ben garantir que a Barcelona l'11 de setembre no n'hi havia més d'una vintena. Per tant, aquest 1,5 milió de persones en representaven molts més, no? A partir d'aquí, el president de la Generalitat, l'actual candidat Artur Mas, convoca eleccions a partir d'una manifestació a la que, per cert, i s'ha de subratllar, ell no va anar. Perquè a vegades sembla, fins i tot veient el cartell electoral de Convergència, que Artur Mas l'encapçalés aquesta manifestació. No? Artur Mas no hi va anar en aquesta manifestació. Va dir que hi estaria d'esperit, però vaja, les manifestacions s'hi va físicament. Això d'anar-hi d'esperit o no d'esperit és una cosa... Convoca eleccions, i les convoca unes eleccions que tenen, des del nostre punt de vista, un clar caràcter plebiscitari. Plebiscitari sobre què? Doncs que la gent s'ha de decidir, els ciutadans s'han de decidir sobre si anem cap a la independència o no anem cap a la independència, perquè la decisió és inequívoca. La gent ha arribat a la conclusió, a la mateixa conclusió a la que modestament havia arribat Solidaritat Catalana per la Independència fa 2 anys, que no hi ha camins del mig, que no hi ha terceres vies, que amb l'Estat espanyol, amb Espanya, o continuem sent una comunitat autònoma de règim comú cada vegada més empobrida, cada vegada amb nivells més alts. S'ha parlat aquí dels índexs d'atur, tindrem temps més tard de parlar-ne, molt especialment doncs, a les comarques de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. Es pot parlar d'infraestructures, que també en parlarem, de moltes coses, però l'opció és entre continuar sent una comunitat autònoma de règim comú escanyada i empobrida, o ser un país lliure i pròsper. En parlarem si respectem el temps, perquè de moment ja portem gairebé 20 minuts de debat parlant de sobiranisme. Tanquem aquesta primera intervenció, senyor Alonso. Bueno, doncs, aviam, aquesta situació hem arribat després de 30 anys d'una política nacionalista des del govern. El que el senyor Batet ha donat fa una estona com motius per la convocatòria per part del senyor Mas, des del meu punt de vista i des del punt de vista de Ciutadans, no són més que excuses de mal pagador. I això és així. Són una ineptitud amagada tirant pel dret, no? Ha estat incapaç de governar, ha estat incapaç de negociar, i el que se segueix fent, i des d'aquesta taula ja n'he sentit més d'una veu, és la pedagogia del greuge. I estem instal·lats contínuament amb el greuge respecte a la resta d'Espanya. Bé, jo penso que el dia 25 de novembre tindran tots els ciutadans de Catalunya que estan convocats a les urnes, tenen una primera opció de decisió, ja podran decidir. I a mi m'agradaria també que després poguessin seguir decidint el que farà el govern que surti de la nova composició del Parlament. És a dir, que no només decideixin qui ha d'estar al Palau de la Generalitat i qui de tots nosaltres estarem asseguts al Parlament de Catalunya, sinó també que tinguin alguna cosa a dir en el moment en què es facin retallades gratuïtes com les que s'han fet, i retallades en aspectes fonamentals des del punt de vista social, sense tocar ni un duro, amb construcció nacional. I seguim per aquesta línia. Jo crec que hi ha moltes coses a fer a Catalunya i a Espanya. Moltíssimes coses a fer. La primera és regenerar la política. Aquesta és la primera.
Regenerar la política vol dir donar-li transparència a l'actuació de les administracions públiques, vol dir acabar d'una vegada per totes amb la corrupció que ens està ofegant. Vol dir que no hi hagi un sistema clientelar partitocràtic, és a dir, que els partits deixin de ser veritables oficines de recol·locació, que és el que són hores d'ara, mentre el poble, aquest poble que tant diuen, està absolutament patint. S'ha de racionalitzar d'una vegada per totes també l'administració pública, i no s'ha fet res, no s'ha fet absolutament res. S'ha retallat en sanitat, s'ha retallat en educació, s'ha retallat en seguretat, en serveis socials, amb això es retalla. I amb això, el poble de Catalunya, aquest poble que diu el senyor Mas que se li omple la boca, el poble de Catalunya no hi ha pogut dir res, absolutament. I seguim amb el greuge, seguim amb el greuge. Nosaltres, ciutadans, pensem que som catalans i pensem que som espanyols. Pensem que Espanya s'ha d'arreglar, s'ha d'arreglar. I la forma d'arreglar Espanya no passa per la segregació o per el separatisme que ha crescut a Catalunya després, repeteixo, de 30, més de 30 anys de governs nacionalistes ininterromputs, l'única comunitat autònoma espanyola que ha estat sempre governada per nacionalisme, l'única, i després d'aquests 30 anys ens trobem amb que tot això no serveix de res, que hem de tirar pel dret, ens hem de multar amb l'estelada, hem de deixar de banda la senyera i hem de deixar de banda doncs, aquestes tres banderes que jo porto aquí, que em sembla que és el que pensa la major part de la ciutadania catalana. La majoria dels catalans segueixen sentint-se catalans i espanyols. Molt bé, suposo que voldran una rèplica, però en cap cas tan llarga com aquesta. Són set, ens podem repartir 7 minuts, si volen, però només, sisplau. Senyor Batet, senyor Sabater, bueno, tots. No, és que jo escoltant les intervencions i que, doncs, que diuen que això és una tapadera de la crisi, que és una cortina de fum, com diu el Partit Socialista, com diu el Partit Popular o Ciutadans, i els he dit que justament el contrari, que això va de crisi, i que això va de crisi econòmica. I justament la situació de crisi econòmica és la que ens aboca els catalans i les catalanes doncs en aquesta situació, perquè volem solucionar la crisi, perquè volem gestionar amb les nostres pròpies eines i amb els nostres propis recursos del poble de Catalunya, volem gestionar per poder sortir de la crisi i per poder viure millor. Si no, expliquem quina és l'alternativa. Quina és l'alternativa en un estat que és un fre, que és un fre per Catalunya, que és un fre per la competitivitat, que és un fre per les empreses, un estat que menys té, un estat que no paga els deutes que fins i tot estan posats a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, un estat que fins i tot no vol dialogar, no? I continuar com ara és l'alternativa, amb centralisme i federalisme o amb voluntat aquesta? El meu entendre és que no, que la manifestació del poble de Catalunya, que jo hi era i ho vam poder copsar de primera mà, doncs era una, no? Que era la voluntat, doncs, el 1,5 milió de catalans i catalanes anaven darrere una pancarta que deia Catalunya, nou estat d'Europa. I la voluntat, doncs, és construir aquest estat propi, aquestes estructures d'estat, i que en els pròxims anys els catalans puguem fer una consulta en els pròxims 4 anys, exercint el nostre dret a decidir, per poder decidir lliurement doncs, quin és el marc que volen. Sí, vostès volen gestionar la crisi amb el Partit Popular, que és el que han estat fent durant aquests 2 anys a Catalunya, aprovant uns pressupostos, aprovant uns pressupostos restrictius, que han fet que Catalunya sigui més pobra, que els joves, que els que em referia abans, que les dones a les que em referia abans, que els investigadors, que la gent que ha de pagar hipoteques, que la gent que no rep les prestacions socials, que la gent que està esperant anar al metge i que no pot perquè cada vegada és més llarga la llista d'espera i li donen més mesos, estem parlant de mesos per ser atesos per un especialista o per ser intervingut, etc etc. Vostès gestionen la crisi fent-ho pagar al 95-98% de la població i deixant que aquells que podrien aportar més, aquells no paguin res, no? Per això van eliminar del tot l'impost de successions, perquè fins i tot aquelles persones que ja només eren les que tenien més recursos, no? Inclosos, doncs, en fi, familiars del propi president de la Generalitat, alguns consellers, etc., van promoure una llei perquè s'eliminés i no haguessin de pagar cap mena d'impostos a l'hora d'heretar, no? Aquestes són les propostes de vostès i la independència de vostès. Vostès generen més dependència. El senyor Artur Mas i el govern dels millors ha generat molt més dependents, ha generat fins i tot 80.000 persones aturades a la nostra província, ha generat milers de persones que són pobres en aquests moments i que estan al llindar de la pobresa. Després en parlarem. Només perquè visualitzin que no es tracta de fer torns rigorosos, ara anem amb Albert Pereira. Sembla bé. Perfecte, sí. El senyor Albert Batet diu quina és l'alternativa a tot aquest estat de coses.
I jo al senyor Batet, que ell sí que va anar a la manifestació, li diria que l'alternativa és justament la independència. L'altre dia, en un acte electoral, vostè deia, vostè que és casteller i que en sap molt, que per fer un bon castell s'ha de tenir una bona pinya. Però el primer de tot, jo no en sé tant com vostè, és que el cap de colla digui quin castell s'ha de fer. I clar, com que estructures d'estat, interdependència, no, tinguem clar quin castell s'ha de fer, perquè si no és impossible, si no saps si has de fer el 3 de 8 o el 4 de 9, doncs no fem res. I ha dit que vol fer una consulta per sentir l'estat d'Europa. I el posicionament del president de la Generalitat en aquest punt és molt clar. I el senyor Sabaté, que parla de federalisme, li diria que el PSOE ha governat 21 dels 35 anys de democràcia. Ha sigut el partit que més ha governat Espanya. Que em diguin mitja cosa, no una, mitja cosa que hagin federalitzat. I de les retallades, doncs sí, moltes, és evident. És evident, ja me l'explicarà, perquè jo ara mateix no em surten. Però el conjunt de retallades que ha fet el govern de la Generalitat en aquests anys se'n van cap als 5.000 milions d'euros. El dèficit fiscal d'un sol any de Catalunya, d'un sol any, és de més de 3 vegades, entre 16 i 17.000 milions d'euros. Molt bé, senyor Pereira. Senyora Grau... Sí, és que tornem a aquest engany de que... El dret a decidir és una qüestió, i el que ha estat fent Convergència i Unió i per què vol i què votem aquestes eleccions és una altra. A veure, el que ell em preguntava el senyor Batet, no tenim alternatives perquè, clar, Espanya, és veritat, ens deu, el govern espanyol no compleix amb els acords que es van pactar, però escolti, nosaltres n'hem proposat moltes alternatives, hi ha una fiscalitat interna i ells tenen estructures d'estat que moltes d'elles les estan destruint, com ells les han destruït, que podien haver utilitzat, i les han utilitzat a favor dels poderosos, i per tant han estat denegant altres propostes. Per tant, jo el que em pregunto és, escolti, si resulta que volem nosaltres és el dret a decidir per ser un estat sobirà, que ho hem de ser per aplicar les mateixes polítiques, tampoc no avançarem. Per tant, alternatives li hem donat moltes. Des d'alternatives en progressivitat fiscal més justa, des d'impostos i taxes, com el de l'energia nuclear, que per cert, senyor Sabatés, vostès a Madrid ens el van votar en contra quan el vam presentar. Lo de la dació en pagament per no deixar famílies fora, ho hem presentat al Parlament, a Madrid. Per tant, alternatives n'hem donat. El que passa és que nosaltres, si apliquem les mateixes polítiques contra la gent, a favor dels bancs, per salvar els bancs i no a les persones, i en la línia de regeneració, no ens en sortirem, per molt que siguem independents. Gràcies, senyora Grau. Pactem? Senyor Alonso, senyor Luna, senyor Andreu? Molt breu, només insistir en que... Molt breu, vostè ho ha dit, eh? Sí, el que diu el senyor Batet, insisteixo, són excuses de mal pagador. La realitat és que el que amaga aquest avançament d'eleccions és d'incapacitat de governar per part de CiU, la incapacitat del senyor Mas de negociar amb el govern d'Espanya, el que ha de negociar, lo important, i tot això ho fa a l'hora que està donant suport contínuament al Partit Popular en el govern d'Espanya, en el Parlament espanyol, a les Cortes Generals, li està donant suport de forma gratuïta. Ha donat suport a més del 90% de les iniciatives legislatives del Partit Popular i ha convalidat reiteradament tots els decrets legislatius que ha llançat cap al Parlament el Partit Popular. Per tant, bueno, no, es pot queixar molt, però l'única cosa que ha negociat amb èxit sembla ser que ha estat doncs, l'aixecament de la pena, l'indult a corruptes de la seva corda. Això és l'única cosa que ha aconseguit. Senyor Luna, senyor Andreu, i tanquem aquest primer... Jo, en primer lloc, dic que la crisi econòmica ha portat que el president Mas faci un camí cap a la independència, i això no s'ho creu ningú. Vull dir, la independència ha sortit com aquella sortida a la inoperància i ineficàcia d'un president de la Generalitat que no ha pres les mesures amb els problemes reals que té Catalunya. I un estat espanyol. Per tant, perdoni, després parlarem de l'estat espanyol, d'Espanya, veurà com l'agradarà. Miri, jo li vaig dir una cosa... Tinc per parlar el que tinc que parlar, però si m'he de repetir el que repeteix cada dia, l'espoli i el que ens diuen, doncs, escolti, presenti'm alguna cosa més concret, parli'm de com faran creant llocs de treball i tot el que més. Vaig a el que tinc que anar. Sí. En primer lloc, el senyor Artur Mas ha estat incapaç de prendre ni una sola mesura per afrontar els problemes que té Catalunya. Això no és segona, això sap vostès que no, és no poden en cap moment més mesures voler capitalitzar, per favor, deixem parlar, sí, poden capitalitzar en cap moment el que és Catalunya. Catalans som tots. I aquesta manifestació que vostès se volen apoderar, mira, li vaig dir una cosa. Jo prefereixo les marques originals que no les males còpies. S'ho dic així, de veritat, encara que no pugui estar d'acord amb ells. I després, escolti, també dir que el senyor Sabaté, vostè no se recorda que el Parlament de Catalunya ha votat
i ha pactat la llei d'urbanisme amb Convergència i Unió, la llei de comunicació amb Convergència i Unió, la llei d'omnibus amb Convergència i Unió, el dret a decidir amb Convergència i Unió. Vol que li digui més? Li puc dir més. Jo l'única cosa no, que... Sí. Senyor Luna, acabi, sisplau. Senyor Andreu, tanquem aquest primer bloc. Ho sento, disculpin, però... No, jo hauria de contestar. Soc molt disciplinat. Senyor Andreu. Bé, jo he quedat molt satisfactòriament sorprès quan el senyor Matías Alonso ens diu que espera que després de les eleccions del dia 25 puguem tornar a exercir el dret a decidir. Escolti, benvingut. Això és el que reclamem, que els catalans puguem decidir lliurement, democràticament, amb un referèndum, una consulta, amb el que sigui, però que puguem decidir quin és el nou estatus de nació que volem. O sigui que m'ha fet un plaer de goig i de joia. Que no tenim greuges. Escolti, els de Tarragona no ho podem dir, que no tenim greuges amb l'estat espanyol. És que tenim un corredor mediterrani des de Vandellòs a Tarragona en via única. Que fa 12 anys ja estaven acabats els túnels de Vandellòs i que han quedat intactes quan s'està gastant ingents quantitats amb aves que sabem que tindran un dèficit d'explotació enorme. Escolti, vol que li parli de l'autovia Tarragona-Montblanc? No, amb això defensaré el mateix que vostè. No pateixi, que defensaré exactament el mateix que vostè. Senyor Andreu, tenim greuges. Si li sembla, de tot això parlem després. Volíem començar el debat. Sí. Senyor Batet, no hi haurà rèplica, perquè és que, si no, farem una altra rèplica tots i no acabarem mai. Sí, jo també si el, he tingut al·lusió. Si quan torna, mira, fem una cosa, fem una pausa per la publicitat, perquè hi ha més temes, volíem parlar de sobiranisme, hi ha hagut un poti-poti entre atur, infraestructura, sobiranisme... És que va molt lligat, eh? Sí. Després de la pausa... Més sobirania, més oportunitats per Catalunya, eh? Molt bé, doncs després de la pausa parlem d'altres temes, com per exemple... Per tots. Em deixen a mi. Per uns quants. Per tots. Els que van en primera classe. Volia fer una pausa per la publicitat. La fem. Fem una pausa per la publicitat. Tornem a més temes. Potser, i només potser, arribis a ser qui ets. Comença el Boldam Festival Internacional de Jazz de Barcelona amb Sonny Rollins, Chick Corea, Michel Camilo, Antomatito, Melody Gardot, Maritza i molts més. Entrades a la venda a barcelonajazzfestival.com. Doble o res. Boldam, doble malta. No et perdis el pròxim partit Manchester City-Real Madrid amb Movistar Fusión Televisión. Contracta'l ja i disfruta de la millor lliga del món i tota la Champions. Movistar. Compartida la vida és més. Aquesta tardor vine a la Mútua i relaxa't practicant el 50-50. Amb una mà agafes 50 euros i amb l'altra un 50% de descompte en l'assegurança del teu cotxe. Algú altre et pot dir una cosa així? Truca ara al 902-555-555. Soc de la Mútua. Mecànic hauràs de trobar a Costco el número 1 i també un taxi que et vingui a buscar. I ara quan truquis pots guanyar un smartphone. Truca a l'11822. Hi haurà lluna plana aviat. Sé que ets aquí! A vegades el camí del destí és molt cruel. Quan l'ha mossegat la bèstia ja no té cura. Us va mossegar la bèstia. Porteu la seva marca. Deixareu que mati les vostres famílies? No crec que et matin, fill, però te'n faran culpable. A
està entre nosaltres. Estrena a televisió L'home llop a TV3 divendres a la nit. És la gran pel·lícula. Toyota Yaris, provat en el camí més difícil de tots, el camí de tornada. Aprofita't dels avantatges del nostre 75è aniversari. La grua! Oh, era un miratge. A Catalunya complim. Per això, a Rigal tens el compromís que la grua arriba en menys d'una hora. Truca al 902 30 30 30. Rigal! Descobreix la sensació de calor amb la samarreta interior Witsi. Aquest hivern gaudeix de la samarreta tèrmica que no deixa passar el fred. La samarreta tèrmica Witsi et protegeix del fred. El seny és una part de l'ètica i crec que és una part important de l'ètica. Quan has mamat a casa certs valors, això ja tens molt guanyat. La veritat, jo em sento molt recolzat per tot el que vaig aprendre del meu pare, de la meva mare, a casa. Sabadell, el banc de les millors empreses i el teu. Que en un hotel no et donessin llençols per dormir resultaria estrany, no? Tan estrany com que un operador de telefonia no et donés un mòbil per trucar. A Orange, tots, clients i nous clients, tindreu el vostre. Com sempre, sense terminis ni complicacions. Que tot et resulti més fàcil, ens importa. Tu vida canvia con Orange. Amb Orange, emporta't aquest Sony Xperia P per 0 euros, com sempre. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes, de dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara, més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara, més que mai, Catalunya Ràdio. Em dones força per superar els obstacles. El dia de la Marató ens vàreu confiar la vostra solidaritat. Ara la posem en mans de 56 equips d'investigadors que comencen a treballar per oferir-nos noves esperances en la regeneració i el trasplantament d'òrgans i teixits. La Marató de TV3 diu molt de tu. Estalviar a Carrefour sempre és fàcil, perquè amb la nostra targeta per majors de 65 anys i la targeta per famílies nombroses, et descomptem l'IVA dels productes frescos i xarcuteria. Si encara no les tens, demana-les, són gratis. I aquest és un dels avantatges que trobaràs permanentment a Carrefour. Adéu! Cada dia la Marga necessita estar connectada. Aquesta nit, festa a casa meva. Festa a casa. Dèlia, Daniel, David, a casa meva. Però hi ha un dia que necessitarà parlar i enviar missatges sense límits. Som 200. Tenim megas de sobre per navegar i navegar. Festa anul·lada. Per aquest dia i tots els altres, arriba Redvolució de Vodafone. Tranquil, per fi amb el teu pla Vodafone Red podràs parlar sense límits i navegar sense preocupar-te per res. Sorpresa! Què té la A? És que et cuiden. És assistència sanitària. Amb assistència, vius millor. APMs, o ens ajudeu a fer la parabòlica o et pic i pala a tots, eh? Et pic i pala. Va, home, va, que podeu guanyar un iPhone 5 gràcies a Ono. Entreu al web de l'APM i feu la vostra pròpia parabòlica. I ara, tot a Ono per 34,90 euros per sempre. Ono, la companyia de les altes velocitats que fa que el teu internet vagi... Fu, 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 fu. Oh.
Obrim la segona part del debat amb els caps de llista tarragonins a les eleccions del dia 25, parlant del tema que segur que hauria estat l'estrella de qualsevol campanya si no hagués rebrotat el tema del sobiranisme. Volem conèixer les propostes per sortir de la crisi econòmica i com acabar amb l'atur, que a hores d'ara ja afecta 73.000 persones, segons l'INE. Sí. Doncs parlem d'atur, de com solucionar els problemes econòmics d'aquest país o d'aquesta circumscripció, si li sembla, senyor Sabater. Doncs nosaltres sostenim que després de 2 anys som més dependents també en atur, també en pobresa. El 33% dels nostres ciutadans estan en el llindar de la pobresa. És a dir, a les comarques tarragonines, 250.000 persones. No n'hi ha prou amb un estadi del Barça, ni amb dos. Necessitaríem 3 estadis del Barça per posar totes aquestes persones que són veritables drames. 73.000, 80.000, digui-li com vulgui, de la manera com es calculi, aturats i aturades, perquè les dones tenen més possibilitats i, de fet, ja en aquesta crisi han estat i estan sent més castigades també en el tema de l'atur. I tots aquests drames s'hi sumen altres, no? Per exemple, les 20.000 persones que estan en aquests moments en llista d'espera pel nostre sistema sanitari perquè no són ateses adequadament. O tots els nens i nenes que aquest curs escolar han començat amb més nens per classe i amb menys mestres per aula i amb menys recursos, amb un augment de taxes de la FP, de la universitat, etc, etc. Ho han apujat tot. I en aquesta crisi resulta que, abans d'ahir el representant de Convergència, volem que hi hagi més oportunitats per aquí, per a uns quants només, perquè la immensa majoria de la població està més empobrida amb menys recursos. Està dient que no. És que, en fi, les dades, en fi, si vol li ensenyo altres gràfics, no? Però em sembla que no cal. Tothom constata que som més pobres, però n'hi ha uns quants que no. I són aquests els que, amb una reforma fiscal, han d'aportar més. Aquells que, a través d'un impost de successions que una altra vegada s'ha de reimplantar, han de poder contribuir perquè són els que més tenen. Aquells que, a través d'un altre impost per a les grans fortunes, o aquelles empreses que contaminen, o les nuclears, totes aquestes possibilitats són reals. Per tant, quan es diu, no, és inevitable, és que Madrid, tenim problemes amb Madrid i tal, és veritat, també tenim aquest problema. També hem d'aconseguir un pacte fiscal que sigui just, però això no vol dir que no hi hagi alternatives. Aquesta ha estat una legislatura que ha empobrit i ens ha fet a tots més dependents. Aquesta és la veritable dependència. I hi ha alternatives també per generar l'economia i per fer que aquesta tiri endavant. En aquells sectors que en són propis a les nostres comarques, la química, el turisme, l'economia verda, que és una gran oportunitat de lluita contra el canvi climàtic, perquè és una responsabilitat també nostra i que nosaltres hem estat capdavanters en aquests sectors de l'aigua, de l'energia o del residu. Aquestes són les oportunitats i nosaltres proposem en el nostre programa per les comarques tarragonines que hi hagi un gran acord entre l'administració, el govern de la Generalitat, entre la universitat, que és una de les grans actors o grans actrius, seria en aquest cas, del nostre sistema productiu, i entre els agents econòmics i socials. M'entenen quan parlo de brevetat a què em refereixo? Sí. Hauríem de ser una mica potser més conscients. Senyor Luna. Simplement estem parlant d'atur i política social. Vostè ha donat un dato, el que tinc jo són 99.800. Segons l'AEPA. Sí, 99.900. Vol dir 99.800. Bueno, és igual. Percent, no discutirem. No discutirem. El 24%, 23,9% d'atur. Província de Tarragona, la que més atur té de tota Catalunya. Tercer, més del 50% són joves, que no tenen cap oportunitat. I abans estava parlant 29.000 famílies, 4.400 famílies més des que està governant Convergència i Unió que no treballa cap membre de la família. Per tant, això és un problema tremendament greu i que, torno a dir, són competències total i absolutes del govern de la Generalitat de Catalunya. Què proposem nosaltres? Home, nosaltres proposem que aquesta llei d'emprenedoria que el govern de Convergència i Unió se va comprometre amb el Partit Popular, que la tiri endavant. Nosaltres portem la llei d'emprenedoria per reactivar el que és l'economia. La reforma del SOC, que han sigut incapaços de poder fer una reforma del SOC. Per què? Perquè no han pogut prendre les mesures necessàries per evitar el clientelisme. Nosaltres, ja ho hem dit, volem retallar l'administració un 20%, volem que el Parlament de Catalunya passi de 135 diputats a 105 diputats. Nosaltres demanem que els consells comarcals desapareixin i que aquells municipis, voluntàriament, que vulguin mancomunar algun servei, que ho facin. Nosaltres demanem que institucions que no tenen cap funció primordial
també desapareixen. Les famoses ambaixades polítiques que no comercials també desapareixen. Les cadenes públiques de comunicació, algunes cadenes públiques de comunicació que se redueixen, hi ha una reducció realment de les 6 cadenes que tenim mirant de privatitzar-les algunes altres qüestions. Vol dir que tot això, senyor Batet, no cal que faci cap guinyo, perquè realment sé que vostè ho fa molt bé, això de les comunicacions. Això estalviaria 1.000 milions d'euros, solament amb això que l'he dit. I si això afegim realment també una reforma fiscal, doncs vull dir que són les solucions que nosaltres aportem. Jo no sé les que són de Convergència, m'agradaria conèixer-les, a part de l'espoli i a part de la independència. Que em diguin mesures concretes, senyor Batet, concretes, no les vaig per la parra. Abans, però, el senyor Andreu li explicarà les seves i la senyora Grau també. Bé, jo voldria començar aquest bloc demanant que hi hagi ja una moratòria amb els desnonaments. Avui dia els desnonaments és allò, la punta de l'iceberg més lacerós que tenim, i espero que ja, sense passar a demà, hi hagi aquesta moratòria per als casos més flagrants i la gent amb més necessitats. Mireu, la situació econòmica és un fracàs d'Espanya en general. Sí, és cert que ara tenim el 25 d'atur, però fa un any estàvem al 20 i pico i hi havia un altre govern a Espanya. Generalment, els índexs d'atur en les comunitats autònomes pugen i baixen, no depenent dels colors polítics, excepte el País Basc, que hi ha un altre règim fiscal, País Basc i Navarra. Però és un fracàs d'Espanya en si. Aquesta Espanya que va començar amb les Açores i que després tenien que passar per davant a França i que teníem que fer la reconquesta de Sud-amèrica, doncs això aquí s'ha esvaït. El resultat que això aquí sí que és allò del fum, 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 que es feia referència abans, senyor Luna. I aquest país, doncs, el tenim que tornar a remuntar amb il·lusió. Jo no sento per cap de les formacions polítiques que detenten el poder una formulació de com podríem tornar a refer Catalunya, de tornar a marxar d'aquest pessimisme immens en què estem vivint, que tornem a posar aquests valors que sempre hem tingut de l'esforç personal, de la superació en el treball, endavant per poder fer aquest país que el dret al treball no sigui un privilegi, sinó que sigui un dret fonamental. Senyora Grau. Bé, és que tornem com l'altre dia. A veure, jo entenc que no podem parlar de les retallades de l'atur en abstracte, perquè l'atur es dona per unes polítiques econòmiques determinades, que són les que s'estan portant. Per tant, enmig d'aquesta crisi, que nosaltres diem que no és una crisi, és una estafa, perquè aquells que han produït la crisi no l'estan pagant, l'estan pagant els treballadors que no van viure com festa, com se'ls vol fer creure, són els que ara estan patint les retallades i les polítiques d'austeritat que estan creant més recessió, com ja diu fins a tot el Fons Monetari Internacional. Per tant, no analitzarem, però s'han fet unes polítiques determinades. S'ha desregulat fiscalment, s'han fet unes polítiques que afavorien les rendes del capital i no les rendes del treball, i seguit això, quan esclata la crisi, en comptes de fer el que seria lo lògic, que el que es va fer quan la crisi del 29 a Estats Units, el que està fent l'Obama a Estats Units, que és a dir, quan el privat no tira de l'economia, que sigui lo públic, o com van fer els pagesos quan la crisi de la filoxera era el 1800, és a dir, quan les coses no van bé i tal, vinga, doncs fem cooperatives, repartim el treball, no es fa res d'aquestes mesures. Es vota una llei d'estabilitat pressupostària, aquí a Catalunya més, encara més forta, encara més, acabarem. I llavors el que es diu és tots els diners per a tornar el deute, tots els diners per als bancs, i en canvi no per a les persones. Salvem el banc i no les persones. Miri, amb el tema dels desnonaments, és que fa riure això, perquè nosaltres des de l'any 2000, el 2005 vam presentar, quan estàvem amb el pelotazo, vam presentar la primera llei, no ens la va votar ningú, avisant, ojo amb l'endeutament, ojo amb les famílies. S'han tingut que suïcidar dues persones, l'última que el pis el tenia, la Caixa, era el pis d'aquesta senyora, perquè ara correm i correm i tots, quan ens van votar en contra el 2010, el 2011 al Congreso, pel tema de la dació en pagament. I ja acabo, com a dona, miri,
Com a dona, les dones són les que estan patint més aquesta crisi, perquè en les condicions de vida de la gent gran, dels infants, pel tema de les escoles bressol, recau més en les dones, i són les polítiques d'austeritat i les retallades les que no fan res per crear ocupació. Primer no és el deute, primer són les persones. Senyora Grau, després em tirarà encara que no podem parlar de medi ambient. Vale. Però és responsabilitat seva, en part, també. Vale. Seguim? Sí? Sí. Sí. A veure, i tant, per mi. Sí. A veure, Catalunya té un nivell de riquesa comparable a la de Dinamarca. El producte interior brut per càpita de Catalunya és comparable al de Dinamarca. Dinamarca té un 5% d'atur, Catalunya té un 22,5% d'atur i la demarcació de Tarragona gairebé un 24% d'atur. Pràcticament 100.000 persones de les nostres comarques volen treballar i no poden. Però, clar, Catalunya no té competències en pensions, ni en legislació laboral, ni en polítiques actives d'ocupació, ni en fixació de subsidis, ni en els principals impostos, societats, IVA, IRPF i els impostos especials, la legislació sobre els quals està pràcticament del tot en mans de l'Estat. Per tant, clar, si nosaltres, si un país que té la mateixa riquesa objectiva que Dinamarca, que l'economista, l'execonomista en cap del Fons Monetari Internacional diu, declara que seria un dels països més rics del món. Però, clar, cada any, el 43% dels impostos que paguem els catalans i les catalanes, el 43, gairebé la meitat, se'n va cap a Espanya i no torna, doncs, evidentment, no és que lluitem contra la crisi amb una mà lligada a l'esquena. És que tenim una mà lligada a l'esquena, anem a la pota coixa i estem en una situació, francament, precària, com no podria ser d'altra manera amb aquestes condicions. El senyor Luna, avui com a mínim no ens ha dit el que va dir la seva cap de files, que si Catalunya és independent posarien una duana entre Alcanar i Vinaròs, que és una de les coses, el front del no es caracteritza per dir unes bestieses immenses. El senyor Montilla també va dir que els referèndums eren franquistes i l'altre dia els Estats Units se'n van fer 137 el mateix dia. Però ha dit unes mesures d'estalvi que suposarien 1.000 milions d'euros d'estalvi, no ho posaré en discussió. Escolti'm, el millor per estalviar és recuperar els 17.000 milions que ens espolia Espanya i no ens torna. Gràcies, senyor Pereira. Senyor Alonso. Bueno, tornem a, amb l'estigma de l'espoli. Jo l'altre dia parlava amb un responsable d'un gran sindicat a Catalunya i el primer que em va reconèixer és que l'espoli no existeix. Això m'ho va deixar ben clar un gran sindicalista català. Sí. El senyor Pereira es preocupa molt per la situació a Dinamarca. Jo la primera cosa que li diria és que Dinamarca no té l'administració pública que té Catalunya ni l'administració pública que té Espanya. Aquí estem parlant... Té un estat propi, independent. Si em deixa seguir, el que jo li diria és, primer, que la situació és sagnant i és insostenible, això és ben clar. Però ho tenim claríssim. Però no n'hi ha prou amb polítiques d'austeritat. No n'hi ha prou amb això. S'ha de tenir una política clara de rigor pressupostari, de control del dèficit públic, això és importantíssim, i s'ha de tenir una política de creixement. I això és el que no s'està fent, perquè quan estem parlant de finançament, estem parlant del finançament de les administracions públiques. Bàsicament estem parlant d'això, bàsicament d'això. I tenim una administració pública que segueix hipertrofiada. Hem aprofitat una època en què, bueno, tot era doncs, flors i violes, i hem passat a una gran macroestructura administrativa en la qual no retallem res gens ni mica. Vull dir que ens hauríem de fer mirar això. Per tant, comparar Catalunya amb Dinamarca, doncs, bueno, jo crec que és absolutament absurd. El mateix producte interior brut. Absolutament absurd, perquè li repeteixo que, malauradament, l'estructura administrativa a Catalunya i a Espanya no és una estructura eficient. No és una estructura eficient. Miri, són les empreses les que han de generar ocupació. Són les empreses. I el que han de fer les administracions és, precisament, no generar atur, que és el que fan sovint. És el que fan sovint amb les seves polítiques errònies. El que han de fer les empreses és, perdó, les administracions públiques, és facilitar a les empreses, precisament, que facin aquest creixement i que puguin donar ocupació als treballadors que en aquests moments estan patint el que estan patint a Catalunya i a tota Espanya. Senyor Batet, tanquem? Bé, és evident que després de l'escenari descrit per tots vostès encara em referma més en el nostre posicionament que com veus una majoria extraordinària per donar una sortida a la crisi d'una forma important i, al meu entendre,
doncs, la solució doncs, d'aquests problemes és que els catalans i les catalanes puguem gestionar els nostres propis recursos i els nostres propis impostos. Perquè en aquests moments, escolti'm, a cap govern li agrada fer retallades. A cap. No hi ha cap alcalde, no hi ha cap governant que es presenti a les eleccions per haver de dur a terme polítiques de retallades. Però, clar, sentim-nos a vostè, sembla que visquem a l'Alícia els Països de les Meravelles i els Mundos de Yupi, no? I, en tot cas, ningú es presenta per retallar, no? Les tres causes de la crisi econòmica són clares. Una, hi ha una crisi a nivell europeu i a nivell mundial que afecta d'una forma important a nivell d'Espanya, a nivell de l'atur. Hi ha una situació de dèficit fiscal, com ho bé deien, de 16.000 milions d'euros que els catalans paguem i que no retornen al nostre país, però també tenim un govern tripartit durant els últims 7 anys que a dia d'avui paguem els catalans i les catalanes cada dia 6 milions d'euros. Cada dia els catalans i catalanes paguem d'interessos al dia 6 milions d'euros. I tenim escoles, hospitals i caps. Sí, però pendents de pagar. Sí, però aleshores, els tenim, no com vostès, senyora, que els tanquen. Jo no l'he detallat, senyora Hortènsia. No, perdoni, senyora. En tot cas, des del meu punt de vista, des del món de l'àmbit públic, hem de ser molt curosos amb la gestió dels recursos públics que tenim, perquè són escassos. I aleshores, en aquests moments, n'hem de treure el màxim rendiment. N'hem de treure el màxim rendiment dels recursos públics. Orientar-nos aquí en dos punts. Els serveis a les persones per garantir els serveis bàsics com millor puguem els serveis a les persones i amb la creació d'ocupació i la generació d'ocupació. Acabo ja. És evident que si Catalunya fos un estat propi, tinguéssim les nostres capacitats de tirar endavant les nostres lleis, els nostres recursos i poder gestionar els nostres recursos, tindríem més oportunitats. L'exemple és el País Basc. El País Basc té 8,5% d'atur menys que la mitjana que permitja Catalunya. Per què? Perquè tenen el concert econòmic i poden gestionar i les empreses poden tindre doncs, més ajuts. Altres exemples, ho és el desnonament. El Parlament de Catalunya va enviar fa 9 mesos una iniciativa aprovada pel Parlament de Catalunya, em sembla que amb Convergència i Unió i Iniciativa, però bé, aprovada pel Parlament de Catalunya, en la qual deu estar al calaix del Congrés espanyol, en la qual es donava i instava el govern a regular pel que fa a aquesta situació tan greu que són els desnonaments. I, finalment, jo el que sí que voldria dir és que en aquests moments el que convé és fer molta pinya, perquè el projecte ens hi juguem molt. El projecte català és molt bàsic. El senyor Andreu deia que no notava il·lusió. Escolta'm, nosaltres, els de Convergència i Unió, en tenim molta d'il·lusió. És un procés que ens il·lusiona i ens entusiasma. I veient els seus posicionaments, encara crec que encara convé fer una majoria més forta al voltant del president Mas per poder tirar això endavant. Senyor Luna, si m'ho fan 30... Bé, no, si m'ho fan 30 segons, no. Si sí. Replica en 30 Vaig segons, ràpid, vostè i qualsevol. Les repliques que se fan, que sigui també una mica... Jo, en primer lloc, tinc que dir una cosa, mira, senyor Andreu. Els temps que vostè se refereix, amb aquells temps, s'ha equivocat. Quan governava el Partit Popular, van arribar amb un atur tècnic del 5%. Els que van deixar, el que van deixar d'atur és el Partit Socialista, o sigui, per situar-se. I vostè te diu que no té... La Generalitat de Catalunya té competències en matèria de seguretat i higiene. La Generalitat de Catalunya té competències en inspecció de treball. La Generalitat de Catalunya té competències en alguna part de lo que és mesures fiscals. Però si la no Generalitat... tenim diners, senyor Perdó, Lina, com senyor ho podem fer això? Estic tranquil. Però si no tenim els diners, com ho podem fer això? Ara li diré per què tenen els diners. Expliqui-ho. Acabo. Expliqui-ho, perquè vostè només ho critica i no explica res. S'ho explico fàcilment. Expliqui-ho, molt fàcilment. Com ens donaran els diners? Si ho dic que ens manen l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Si ho dic molt fàcilment. El 2003 havia 12.000 milions de deute pública. Quan vostès ho deixen, i entre el partit o el tripartit, ho deixen amb 32.000 milions de deute pública. Però, senyors, vostè ho han deixat ara amb 44.000 milions de deute pública. Perquè els interessos pugen i vostès no paguen. Escolti'm. Si paga, s'acaba això. Que no és pagar, que no ho veu. Que derrotxen. Vostès estan derrotxant diners. Estan llançant diners, home. Per això no arriben. Vol que li digui l'última? I els 11.000 milions d'euros que ha ficat i està ficant el govern dolent del senyor Mariano Rajoy, per favor, que gràcies a això el seu ajuntament a Valls pot pagar els proveïdors. I per això cert, no és veritat. Sí, senyor, gràcies a això. Això no és veritat. Perquè no, vostè del govern de la Generalitat de Catalunya no li arriba cap. Perquè vostè del govern de la Generalitat de Catalunya no li arriba res. Li arriba del senyor Poblet gràcies a les diputacions. Vostè tindrà els teus 30 segons, senyor Batet, com tots. Per favor. Tinc al·lusions directes, en tot cas, una resposta breu. No. El dia que el Partit Popular i Espanya paguin el que deuen a la Generalitat de Catalunya, els ajuntaments no tindran problemes. El dia que vostè no només han de pagar el que deuen. Si vostès l'únic que poden pagar és el de proveïdors que ha fet el pla de Mariano Rajoy, si no està pagat el govern de la Generalitat, vol que li digui a Valls quan deu el debat del govern de la Generalitat? Li dic Valls perquè els altres municipis de la província no coneix. Seguim. Un moment.
Lo del 30 segons no era una ironia, 30 segons, era de veritat. 30 segons. El deute que el senyor Batet diu del tripartit, quan ell va demanar com el seu ajuntament la llei de barris i es va, això és part del deute de les polítiques d'habitatge que va fer aquest govern i que ell, quan era alcalde, li interessaven i les va demanar. No van polítiques d'habitatge que es van aplicar i que havien ajudes al lloguer perquè no es trobés la gent, les famílies, al carrer com la família abans d'ahir de Sant Salvador. Ja perquè no tinguessin que... I perquè hi hagués habitatge dotacional. Ja no ni una govern, ajuda al lloguer, 21 mesos. Habitatge. Ni una ajuda al lloguer, 21 mesos. Ni una ajuda al lloguer, 21 mesos. Quant temps fa que hi ha dèficit fiscal a Catalunya, senyor Batet? Jo crec que des de bon començament ho va dir el senyor Trias Fargas, en un llibre, doncs sí, l'any 81. Sí, sí. No, miri, vostès, de 8.000 persones en llista d'espera, en dos anys, ja fa anys que hi ha dèficit fiscal, han passat a 20.000. A les nostres comarques, avui hi ha 20.000 persones que estan malaltes a les nostres comarques i estan esperant, estan esperant que els atenguin al metge. També al Pius, també al Pius Hospital, no?, de Valls. Per tant, aquesta simplificació de dir, el dia, si no hi hagués dèficit fiscal, miri, dèficit fiscal, evidentment, l'hem de reduir. Nosaltres som els primers que també el volem reduir, però si no hi hagués aquest dèficit, i dèficit fiscal, li diré, hi ha també a tots els estats federals del món. Espero que algun dia... En molta menor mesura, senyor Sabaté, per l'amor de Déu. No, no, escolti, no, de cap manera, senyor Sabaté. Si em deixa acabar, als Estats Units hi ha estats que tenen més dèficit fiscal que no pas Catalunya en aquests moments. I el dèficit de Catalunya és excessiu, i nosaltres el volem reduir també, i per això diguem que una de les mesures immediates hauria de ser aquesta. I per això diem que el fracàs del senyor Mas en anar a veure el senyor Rajoy i de les 10 o 12 mesures que hi havia, en fi, li van servir d'excusa per després anar a convocar eleccions, va dir, que no m'ho dones, doncs me'n vaig, en lloc d'estar allà, com tots els altres presidents de la Generalitat que ha tingut la història de Catalunya. Vostès han preferit convocar eleccions, no treballar, no aportar els seus coneixements i la seva capacitat de negociació, perquè el que volien era convocar eleccions. I amagar sota la... Què hi ha sota la bandera, senyor Batet? Que hi ha un cop de retallades. Doncs al seu torn, aquest dèficit fiscal que, per cert, també existeix a Catalunya... Acabi, senyor Sabaté, sisplau. Les comarques de Tarragona són les pitjors tractades de la història de Catalunya. I vostè va ser delegat del govern durant 7 anys i no va fer res. En els pressupostos de la Generalitat, en aquests dos anys, vostès, si em deixa acabar perquè tinc 10 segons només ja per dir-li, vostès han fet que les comarques de Tarragona siguin les pitjors tractades de Catalunya. Els pressupostos de la Generalitat. Vol que li tregui els gràfics? No, no, no tregui res. Això no és veritat. Senyor Alonso, i acabem... No sap vostè que no és veritat. Sisplau, sisplau. Senyor Alonso. Sisplau, senyor Alonso. Seguim instal·lats en la propaganda. Al final és això, i no se'n dona d'informació, la gent se la té atabalada i se la té més aviat enganyada. Dèficit fiscal. Bé, la primera cosa que s'ha de tenir en compte, i el senyor Sabaté ho acaba de dir, és que el dèficit depèn d'en qui et compares, però jo crec que és un avantatge relativa, perquè els impostos els paguen els ciutadans, és un avantatge relativa haver de pagar impostos. A mi el que em sap greu és que el govern de la Generalitat el que faci és no prioritzar com cal la despesa. És a dir, fa retallades, però retalla en aspectes fonamentals, en serveis bàsics, amb això retalla, però no toca, ho he dit de bon començament, no toca ni un duro amb coses que són absolutament supèrflues, i algunes potser no tant, però que també s'hi pot reduir. Li explico, miri, per exemple, en construcció nacional, gens ni mica, totes... Això no és veritat. Bueno, no és veritat. Hi ha més de 2.500 milions d'euros... Més de 2.500 milions d'euros als pressupostos de la Generalitat que es dediquen exclusivament a construcció nacional. Hi ha algunes lleis que comencen dient que es fa perquè és una eina fonamental de construcció nacional. És a dir, la construcció nacional és una prioritat per a aquest govern de Convergència i Unió. És una prioritat. El dèficit fiscal. Miri, jo crec que el que cal en la fiscalitat és transparència. El ciutadà, que és el que paga impostos, i les empreses, que són les que paguen impostos, han de saber on van a parar aquests impostos. Però fins l'última pela. Fins l'última pela. Hi ha d'haver transparència absoluta. I el que hi ha és opacitat. Ciutadans, el Parlament de Catalunya ha demanat que es facin públiques per part de la Generalitat i per part del Govern d'Espanya, que es facin públiques d'una vegada per totes les balances fiscals, les balances comercials i les balances socials, que es facin públiques. Perquè la realitat, i això ho sabem, és que el 2009 Catalunya de dèficit fiscal no n'ha tingut gens ni mica.
Aquesta és una realitat. I el que passa que aquí ens estem amagant, i repeteixo, perquè aprofitant la benentesa és això, m'envolto amb l'estelada i tiro pel dret. I això no és el que toca. El que toca és governar. Gràcies. Miri, senyor Batet, d'il·lusió tota li posarem en regenerar el teixit productiu del nostre país, perquè ho necessitarem i ho tindrem que fer entre tots, perquè si no, no ens en sortirem. I de l'esforç, tot. No hi pateixi. Ara, el que no podem fer és estar demanant esforç i il·lusió a la gent normal i corrent i que aquí tinguem els desfalcs que hi ha hagut el sistema bancari espanyol com Bankia o Catalunya Caixa, que se'n vagin immunes i amb unes pensions extraordinàries cap a la seva jubilació durada. Això en qualsevol país democràtic no passaria. Caixa Tarragona també, eh? D'acord. Sí, d'altres. Sí. Sí, sí, sí. Catalunya Caixa, eh? Sí, sí. D'acord. Nou de les caixes. En consellers del senyor seu partit. Luna, que després es queixen. Senyor del seu. Luna, de jo estic... No, del meu no. Esturat. Deixin acabar el senyor Andreu. Jo estic esturat de que sempre ens digui com fer les retallades a l'administració del nostre país. Però, en canvi, hi ha una qüestió que em sorprèn. Diuen que tenim que potenciar les diputacions. Sí, no ho he dit. Saps quants diputats hi ha en les quatre diputacions catalanes? 130. Mm-hmm. Saps quants presidents? 4. Mm-hmm. Saps quants vicepresidents? 24. I d'això no en diem res, això ho tenim que potenciar. Ara, el tractament del Parlament de Catalunya, no com una qüestió històrica, com un d'aquests altres parlaments artificials que s'ha creat l'estat de les autonomies, sense sou i més reduït, com Castella-La Manxa. Amb això aquí jo crec que és greu dir-ho, eh? És greu. I jo voldria dir una altra qüestió de la construcció nacional. Molt ràpidament, sisplau. Ja ho vaig repetir. Jo estic conforme en què Espanya tiri endavant amb el seu Instituto Cervantes. I és lògic, i és normal. Però els catalans i la seva llengua també en tenim el dret. I el que no podem fer és tornar a l'autarquia que sembla que algú enyori. Tenim que projectar-nos al món perquè som un món globalitzat. Jo no parlaré de llengua, eh? Acaba, senyor Pereira. A veure, ho intentarem fer a base de píndoles. Retallades. Aquí qui estigui lliure de culpa, que tiri la primera pedra. Perquè, senyor Sabater, jo sóc funcionari i els primers que em van retallar el sou van ser vostès l'any 2010 en un 5%, incloses les rendes dels funcionaris més baixes dels milauristes. Retallades. Retallades. Ambaixades. Escolti'm, el dia que l'estat espanyol es deixi de gastar 300.000 euros en manteniments de piscines d'ambaixades pel món, llavors parlem-ne. Perquè el manteniment d'una sola ambaixada espanyola moltes vegades és superior París, a tot el que costa de Nova York. El de les ambaixades, de París, les ambaixades York, catalanes. Comercials, no tenim cap piscina, el manteniment comercial. De la qual... El nivell argumental de l'espanyolisme és tan baix que em sembla que haurem de canviar el nom d'un poble d'aquesta demarcació, com és Garcia, que segons els senyors del PP, quan siguem independents, no se'n podrà dir... dèficit fiscal. Escolti'm, no relativitzem el dèficit fiscal, que és una cosa molt sèria, que tots els països del món és una variable a tenir molt en compte. El Tribunal Constitucional alemany, senyor Sabater, perquè que això m'ho digui el senyor Alonso de Ciutadans, ho entenc, que m'ho digui vostè em costa més. El Tribunal Constitucional alemany ha limitat constitucionalment el dèficit fiscal dels lands al 4%, i el de Catalunya, segons els anys, està entre el 8 i el 9%. Això és absolutament veritat. Entre el 8 i el 9%, dades seves. I finalment, el senyor Batet que diu el que es tracta és de gestionar els nostres diners. Sí, però no en el pacte fiscal que van aprovar vostès, Iniciativa per Catalunya i Esquerra Republicana fa 3 mesos i que nosaltres ja dèiem que no serviria per res, que seria una oportunitat perduda més, com l'acord de finançament de l'any 2009 que va votar l'aleshores govern tripartit i que deien que havia de ser el millor del món i que ens ha tornat a condemnar al dèficit fiscal. No, només hi ha una sortida. Ho hem provat masses vegades. Ho vam provar amb l'Estatut, ho hem provat amb el pacte fiscal. Només hi ha una sortida perquè Catalunya gestioni tots els recursos que generen. Perquè deixi d'haver-hi l'escàndol, segons dades de la pròpia Conselleria de la Generalitat, que el 43% dels impostos que paguem els catalans i les catalanes no reverteixin per a nosaltres, especialment aquells que més ho necessiten, a les classes populars i mitjanes. Tanqui, senyor Batet, 30 segons, i si no l'interrompeixen... Jo els he
escoltat, els he escoltat amb atenció i realment el que em preocupa és que estiguem donant aquí una imatge que en aquests moments no s'ajusta a la realitat doncs, dels carrers i de les places del poble de Catalunya. Nosaltres tenim molt clar, i a mi em sap molt greu, que en aquests moments no estiguem tots junts, molt units, defensant els interessos dels catalans i de les catalanes, perquè en aquests moments, i escoltant els seus posicionaments, cada cop tinc més clar que el que convé és una majoria extraordinària per poder tirar endavant, perquè per la solució... Li explico, perquè ho diu el senyor Alonso, ho diu vostè, ho diu el senyor Sabater, que veig que coincideixen molt, no? La construcció nacional de Catalunya és la solució. Tenir un estat propi és la solució. Poder gestionar els nostres recursos és la solució. I és la solució per no haver de fer retallades i per poder garantir els serveis bàsics de les persones i per la creació d'ocupació. Això arribarà quan els ciutadans de Catalunya ho vulguin i quan el poble de Catalunya en tingui la voluntat. En 24 hores se farà això. Escolti'm, amb un procés. La gent està patint, senyor Batet, eh? La gent ho està passant molt malament, eh? I vostès tenen el govern de l'Estat, eh? Escolti'm, vostès tenen el govern de l'Estat amb les principals competències en aquestes matèries. Que després parlarem... Que després parlarem quan tots ho vulguin. No, no, però no parti. No porti ara a Espanya. Estem parlant de Catalunya. Sembla vostè de Convergència i Unió. Però és que... Saps el que li he dit abans? Que a mi m'agraden les marques... L'he dit abans que m'agraden les marques originals, no les còpies. Però ara sembla vostè Convergència i Unió. Ostres, doncs ja li he dit així. Perquè potser aquest pacte extraordinari ho estan... El senyor Batet planteja la reunió i el que està demanant precisament és la divisió. No ho entenc. Quan vostès han posat sobre la taula dues visions diferents de Catalunya. Les han posat vostès sobre la taula. Voti democràticament i puguin decidir. El senyor Mas ho farà. Amb una consulta. Jo entenc que si ho digui tots amb el president Mas... El senyor Tomàs diu que ho tornarà a fer una altra vegada. Però no m'ho sap dir vostè. Eleccions tota la vida. Sisplau, de sobiranisme n'havíem... No, senyor Sabater. Senyor Sabater. Ficha de que el plebiscit hi van llegir. I ja està. No, jo no he llegit cap ficha, perquè no tinc cap necessitat de llegir ficha. Vostè potser sí que li ha de demanar permís al PSOE per veure què fa aquí a Catalunya. Potser sí que ho té que fer vostè. Per votar la llei de referèndum, els seus diputats del PSC a Madrid van votar en contra del corredor del Mediterrani i votar el corredor central. Potser vostè ha de demanar permís al PSOE. Un moment. Si agafo la paraula al senyor Batet, ja que ha introduït el tema del corredor del Mediterrani, els convido, parlarem del que voldran, com sempre, però els convido a parlar d'infraestructures. I una bona manera de començar, potser, és el corredor mediterrani. Senyor Luna. En primer lloc, vull dir que el govern dolent del Partit Popular, en temes d'infraestructures, en plans d'infraestructures... En primer lloc, miri, amb aquests pressupostos s'ha designat per l'aeroport de Reus 9,9 milions per adaptar el tercer fil, que s'havia d'una manera provisional... s'havia demanat 100 milions d'euros, pel corredor del Mediterrani, que era un simple dibuix, sap el que és un simple dibuix del govern anterior, s'han ficat a lo que és i correspon a la nostra comarca, a la nostra província, 105 milions, per millorar el port de Tarragona, 33 milions, i per pagar les expropiacions que el govern del Partit Socialista no havia pagat durant aquests 7 anys, nosaltres també hem ficat aquests diners. Vull dir que amb infraestructures nosaltres hem aportat, i torno a dir, dels pressupostos generals de l'Estat, som la quarta autonomia que més rep de tota Espanya. I en temes d'inversions som la província, vamos, Catalunya, la rebaixada, que ha tingut amb inversions és del 2%, quan el resto de comunitats autònomes és el 16%. Aquest és el govern tan dolent del Partit Popular. Però continua. Quan no s'ha pogut pagar res, gràcies al Plan Rajoy, per pagar proveïdors, perquè aquí intenten també infraestructures i ajuntaments per mantindre's, 2.800 euros. També, per poder pagar les pensions pel dèficit d'1.600.000, també ho ha aportat el Partit Popular. 5.000 milions del fons de liquiditat per poder pagar les pensions, perdó, per poder pagar els funcionaris, per poder pagar... a les farmàcies... Perdone, continuï dient-li. Diners que són de Catalunya. Podem interrompre tots aquí, moderador? No, no. I acabo, no, acabo. I al final, tot això són 11.000 milions
que van a Catalunya. Per tant, el govern del Partit Popular no és tan dolent. I no serà tan dolent, senyor Batet, quan vostès a Madrid no s'han acompanyat amb algun viatge d'aquestos, eh? Com vostès van fer amb el Partit Socialista. Amb algun no, molts viatges. Per tant, vull dir, això són fets. A mi el que m'interessa saber és què farà vostès, què aportaran vostès per temes que en la infraestructura no sabem com està. Què farà vostè per la Feixada Marítima de Tarragona? Què farà vostès realment, per exemple, per el tema de la presó del Callar, que està paralitzada? Què faran vostès realment per infraestructures com pot ser la carretera de la Misericòrdia? Què faran vostès? Jo vull saber tot això. Això són els problemes que tenim a Tarragona. Jo voldria saber. Jo ja li dic que el govern de Mariano Rajoy, el govern d'Espanya, ja ha ficat diners. Vostès no han ficat... Torn, no? Sí, espoli, que ens tornin els diners. Fum, fum, fum. Res més. Digue'm els problemes reals que té Tarragona, quina solució vostè ja aportarà. Per cert, no. Què farà amb el Museu Casteller de Valls? Ja està. Si vol contestar ara, si no... Senyora... No, jo en tot cas... Contesto. És que tenen tan greu que no puguin participar els companys. Ui, tant que participaran, eh? No, però sí, sí. En tot cas, el que està clar és que les infraestructures és el viu exemple de que ser espanyol és molt car i que Espanya és un fre. Escolti'm, ho veiem amb totes les infraestructures del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. Amb totes les infraestructures, això es pot veure d'una forma global. Amb l'A27, amb el corredor mediterrani, amb el port. Escolti'm, vostès fan inversions al port perquè el port funciona, perquè hi ha un bon equip que el lidera i que el tira endavant, que són els diners que el propi port generen. Però el port necessita connexió ferroviària. Necessita. En aquests moments... El Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre és un territori amb moltes oportunitats, amb oportunitats de futur, per les empreses i per les persones, perquè els joves hi puguem viure i perquè els joves puguin desenvolupar. I heu vist aturar això per dos anys, el que vostès han aportat. Jo entenc que estigui nerviós el senyor Luna, perquè la majoria d'infraestructures són responsabilitat de Madrid. Però ja l'he donat el resum. Si a vegades aplica allò de la millor defensa, és un bon atac. Senyor Luna, el que haurien de fer és demanar perdó, pagar el que deuen, i com a mínim, si no ho volen fer, diguin, els diners que són seus els hi donem i vostès podran fer les infraestructures que necessita aquest territori per poder desenvolupar un projecte de futur. Senyor Luna, li demano, sisplau, que n'interrompeixi. Me fa gràcia que escenifiquin aquesta... És com un sainet de l'Arnitxe, és això, aquest sainet. Quan després a Madrid ho voten tot, quan el senyor Durant els hi vota esmenes als pressupostos generals per salvar les autopistes de l'àrea radial, 80.000, i després van fent la campanya, no vull pagar més, que ja està bé, de teatrillo, d'enredar la gent, home, hem de ser una miqueta més serios, més transparents, i no fer també els remedios se toquen. Que gràcies a vostès, els models de Tarragona, Camp de Tarragona, infraestructures, jo ho he dit moltes vegades, és el dia de la marmota. Va haver uns instruments de planejament, que era el Pla Nacional d'Infraestructures, el tren. El que està clar és que s'ha primat aquestes grans infraestructures que, a més, produeixen discussió i que són necessàries, davant d'unes infraestructures necessàries que serien les que ajuden a la gent, a una senyora que viu a la Secuita, a un senyor que viu a Valls, a algú que està en un poble, a moure's pel territori. I aquestes no les tenim articulades. Per què? Perquè s'han primat les grans infraestructures. Un quilòmetre d'AVE, un quilòmetre d'AVE, 80 milions d'euros. Amb 2 quilòmetres d'AVE tindríem tota la primera fase del tramcamp, tan necessari. Garantir la intermodalitat, garantir que la gent es pugui moure. Ara agafo l'autobús, ara agafo el tren. No, s'han primat les grans infraestructures i damunt amb temes pendents, però d'incompliments. Aquí tant del PSOE com del PP, d'incompliment de l'addicional tercera, d'incompliments. És a dir, aquí tenim que l'A27 allà està parada, el nostre model és fins a Montblanc. Per què? Perquè de Montblanc a Lleida entenem que ja hi ha una autopista i no cal malbaratar més territori. No es poden duplicar, i menys en època de crisi, no podem anar duplicant estructures i carreteres i autopistes, i sobretot... Senyor Luna... Tercer fil, no, hi hauria mobilitat, hi hauria carreteres, aunque la gent, les justes i necessàries, i sobretot hi hauria una electrificació del transport, perquè a nosaltres ens fa por allò del tercer fil, que és aquí, sembla el gran debat del port. Perquè, mira, el tercer fil, ja tenim una línia de mercaderies que fa molts anys que s'està reivindicant, que és la línia Reus-Roda. I, per tant, nosaltres diem, ja entenem que el port ha de treure les mercaderies, però el que no pot el tercer fil és hipotecar tota la façana marítima, el tema del turisme, el que no pot és hipotecar el trànsit de passatgers, que ja és per anar
en via normal de Tarragona a Barcelona o de Sant Vicenç de Calde ja és de pena, i per tant entenem que si allò és provisional, d'acord, però al mateix temps la Reus roda. I ja per acabar... Acabi, sí. Sí, quan, jo m'agradaria molt que quan parlem d'infraestructures i pensem en infraestructures, pensem també en aquelles infraestructures que no estan fetes, que són les de... que són les de l'aigua, tot el pla de depuradores que queda pendent, com són totes les infraestructures de coneixement, les universitats, que les hem deixat amb un pressupost que no poden fer ni recerca ni investigació, és a dir, infraestructures per les persones. A mi em sorprèn que, en fi, aquest debat, perquè en aquest punt, almenys, sembla que estiguem en unes eleccions generals. I això passa perquè, un cop més, doncs, el representant de Convergència i Unió, tota la culpa és de Madrid. De d'ara, d'abans, etc, etc. I és una forma, evidentment, de tapar un cop més amb la bandera aquelles responsabilitats que aquest govern ha tingut durant aquests 2 anys i que no han fet avançar en res les infraestructures que depenen del govern de la Generalitat. Per exemple, la carretera Valls-Vendrell. A mi m'ha sorprès, jo pensava que ara el candidat i alcalde de Valls parlaria d'aquesta carretera, de per què durant aquests 2 anys no s'ha completat com s'hauria hagut de completar. Per què no parla del Forja Ull de Molins? O és que aquestes carreteres que hi passa menys gent, aplicant el mateix criteri que utilitzem o que utilitzen, tampoc no es faran? Perquè hi passaran pocs cotxes, per exemple, o les infraestructures energètiques. Tenim un greu problema en el nostre país de no disposar d'energia ni de recursos propis destinats que puguin produir energia, no, i transportar-la després. És un problema dels grossos, no d'ara, sinó també, sobretot, del futur i com depenem en pràcticament més del 90% de recursos de fora. Per què no s'ha avançat en energies renovables, que és el que fa un país modern, en energia eòlica, per exemple, o en energia a través de la biomassa, que a més, ajudaria a netejar els boscos. Què és el que pensa el senyor Batet de l'energia nuclear, per exemple? És una gran infraestructura. El seu programa de 140 pàgines, ara no em dirà no és veritat, però s'ha passat el debat dient no és veritat. El seu programa de 140 pàgines no surt ni una sola vegada la paraula nuclear, quan Catalunya és un dels països més nuclearitzats del món, per quilòmetre quadrat i per habitant, per potència instal·lada. Em pot dir perquè un partit que diu que vol la independència i l'estat propi, no sé quantes coses més, no contempla aquest problema tan greu que tenim en el nostre país, d'unes centrals nuclears que ja estan envellides que nosaltres volem substituir, aplicant plans específics per a aquelles comarques per substituir els seus llocs de treball? Em pot dir el senyor Batet perquè no hem avançat en infraestructures logístiques? Hi ha un diputat de Convergència i Unió que va escriure un magnífic llibre dient que Catalunya seria logística o no seria. No hem avançat res ni amb el Logis Penedès, ni amb el Logis de Vila-rodona, ni amb el de l'Espluga Montblanc, per exemple, que aquí hi ha l'alcalde de Montblanc, que també ho podria explicar. Totes aquestes, o en l'aigua, que ja s'ha dit aquí també, les desaladores, de la desaladora de Cunit, o tot el problema de regeneració d'aigua i depuració d'aigües. Totes aquestes infraestructures, el problema és sempre quan, per amagar tot això, posem la bandera ben grossa, quan més grossa millor, i parlem d'Espanya. La bandera... Sí, sí. No. Bé, jo primer que res voldria dir que mai a la meva vida política, perquè jo sóc un polític vocacional i no professional com la majoria dels que hi ha aquí, m'havien dit que si era convergent. Perdoni, ningú hi ha polític. Jo sóc també una política vocacional. Senyora Grau. Que sóc funcionària. A veure, és que hi ha coses que no es poden admetre. Perdoni, no estava pensant precisament en vostè. No, però jo, com que ha dit la majoria dels que hi ha aquí... Senyor Pereira, sisplau. Nosaltres també tenim treball. No. Vull dir, amb excedències forçoses, que vostè ha dit una cosa que és molt... Segur que els espectadors els interessa el que... Per què no escolta, senyor Luna? Perquè l'administració no dona cosa. Suposo que tot això no deu comptar com a temps meu. Sí que compta. Bé, m'han dit que semblava convergent, cosa que en 20 i escaig d'any no m'havien dit mai. Però va, en fi, d'un partit això que diu que s'han de canviar cognoms, te'n pots esperar qualsevol cosa. Miri, en el guió que ens van passar els seus companys de TV3 ens deia infraestructures. Diu A27, corredor del Mediterrani, aeroport, port, AVE. Senyor Sabater, és que resulta que en el propi guió totes les infraestructures que ens passen depenen de l'Estat, perquè un cop més en això, malgrat que siguin eleccions al Parlament de Catalunya, de tot això, ni els governs del seu partit ni els governs del Partit Popular no han fet la feina perquè aquestes infraestructures vitals pel desenvolupament de les nostres comarques, vitals,
perquè d'això en depèn la implantació d'empreses, d'això en depèn que no en marxin les empreses, d'això en depenen els llocs de treball, que es creïn llocs de treball de qualitat perquè la gent més jove i més preparada de les nostres comarques no hagi de marxar, ja no cap a Barcelona, sinó cap a l'estranger, com està passant cada vegada més perquè Catalunya torna a ser un país de migració. És que, lamentablement, per trobar infraestructures que siguin competència de la Generalitat, ens anem d'anar a, efectivament, i té tota la raó, l'altre dia vaig anar del Vendrell a Valls, i és inadmissible que aquelles obres estiguin aturades de la manera que ho estan. Però és que resulta que, lamentablement, un cop més, les infraestructures que són bàsiques pel futur d'aquest territori, com també passa amb les nuclears, senyor Sabater. Vostè ha tret el tema de les nuclears, però si el Parlament de Catalunya no hi té res a dir, per desgràcia, perquè en el tema nuclear. Sí, no, de mocions, de mocions ja n'han aprovat. De mocions ja n'han aprovat. L'energia nuclear, l'energia, és una competència que està completament en mans de l'Estat. Qui decideix si es tanquen o no, qui es decideix si es tanquen o no nuclears, és l'Estat espanyol. I vostè què diu? I senyor Sabater, dic, en el meu programa dic que s'ha de substituir a curt termini l'energia nuclear, s'ha de substituir a curt termini l'energia nuclear, sempre preocupant-se de que la comarca, sobretot de la Ribera d'Ebre i les altres afectades, tinguin alternatives però econòmiques per la gent d'aquest territori. Dic això i ho diu el meu programa, però tenint en compte que tot això, lamentablement, només ho podrem fer realitat des d'aquí en un estat independent. Senyor Alonso. Bueno, jo crec que hi s'ha parlat una mica. A Catalunya s'ha de prioritzar la logística, ho ha tret també el senyor Sabater, i pensem des de Ciutadans que Catalunya ha de ser un gran centre logístic del sud d'Europa. Vull dir que estem en una situació privilegiada i el que hem de fer és potenciar aquesta situació geogràfica, doncs potenciar-la al màxim. De totes aquestes infraestructures que hem estat parlant, nosaltres pensem que n'hi han de fonamentals, prioritàries, i que potser el que s'hauria de fer és posar-li fil a l'agulla i començar, doncs, a negociar millor del que s'ha fet, perquè realment estem parlant de l'A27, però l'A27 és una història d'allà potser de 30 anys, vull dir que no és de fa 4 dies, vull dir, és un tema que ve de molt lluny. Jo crec que aquí el que s'està amagant és, al final, una incapacitat de prioritzar, de fer que un govern, com el govern d'Espanya en aquest cas, prioritzi determinades inversions en un territori que, a més, és fonamental per tot Espanya. Vull dir que la província de Tarragona també és privilegiada amb la seva situació geogràfica, el seu port és un port que s'ha de potenciar al màxim per al transport de mercaderies, el corredor mediterrani és vital per tot Espanya, per tot el llevant espanyol, des del Algeciras cap amunt, és vital tot aquest corredor, i crec que l'hem de tirar endavant, i el que no ens podem permetre és aquest tio i arronsa que de vegades hem vist amb les administracions, d'ara no toca, ara tirem pel corredor central, ara, bueno, al final és cerimònia de la confusió. Jo crec que els governs el que han de fer és governar, i el que han de fer és negociar des de la seva posició i treure benefici els seus governats, és a dir, els administrats al final han de rebre benefici de la capacitat també, no només del govern, sinó de la capacitat de negociació. El que no pot ser és voler governar tirant pel dret, voler governar trencant, doncs, les cartes i trencant les regles del joc. Això és inviable, perquè això només genera confrontació i no ens portarà mai enlloc. Senyor Andreu, tanca el tema infraestructures. Jo voldria dir que amb la meva senyera, amb l'estelada, jo no vull amagar res, ni m'embolico per tapar res, i jo tinc tot el dret d'anar amb la meva senyera i defensar el que defenso, i és que coincidint, que jo sí que crec que coincideixo molt amb l'Albert Pereira, i ens coneixem de fa molt de temps, doncs, llestimosament, totes les grans infraestructures de la nostra demarcació de Tarragona depenen de l'Estat espanyol. I que digui que quan van arribar només hi havia un dibuixet del cinturó mediterrani, del corredor mediterrani, això no és cert. Això no és cert. I mireu, del Vendrell al Canà, com està? Perquè si a la demarcació de Tarragona estem malament, encara hi ha un forat negre sideral, que és les Terres de l'Ebre, que no hi ha cap inversió a part de la variant de l'Aldea que fa 8 anys que dura. I que està, sí, exacte. Escolteu, què voleu que us parli? Del Montblanc-Tarragona?
pressupostos. Però si ja saben que l'execució pressupostària que després vostès realitzen és quasi nul·la. Si estem amb la T11, que fa anys i panys que hi estem i no s'acaba mai i cada dia hi ha embussos. Diners, escolti, diners. Miri, sap què tenim que fer? Sap què tenim que fer? Inversions productives. Inversions que serveixin a la ciutadania. No inversions que després tinguin un dèficit d'explotació enorme que les tindrem que tancar. Jo vaig anar a Madrid fa poc. Hi havia més gent treballant a l'obra pública a la província de Guadalajara que en tot Catalunya treballant a l'obra pública. N'hi pot estar segur. Jo sí que també vull que s'acabi. Però vaig a Guadalajara i s'ho explica amb ells. Vaig a Guadalajara i s'ho explica amb ells. No, és que era a la N2 i és competència de l'estat espanyol i vostès estan gastant a Galícia amb un AVE que va a la fi del món, a Finisterre... Estem pagant el que el Partit Socialista va iniciar. Senyor Luna... i que serà improductiu i que tindrà un dèficit d'explotació enorme. I sap per què vostès van i fan això? Perquè saben que el dia que intervinguin el regne d'Espanya, totes aquestes infraestructures de megalomania que té el regne d'Espanya les aturarà els que ens vindran a intervenir. Ni pot estar segur. Si em permeteu, jo voldria afegir una pinzellada final. No, pinzellada. Pinzellada. Pinzellades, pinzellades. Contestant el senyor Sabaté i contestant el senyor Alonso, escolti'm, estic convençut que els temes energètics, l'energia nuclear, eòlica, etcètera, etcètera, els temes de l'aigua, el riu Ebre, etcètera, etcètera, escolti'm, el que convé a Catalunya és poder parlar com un estat propi. Igual que fa Portugal amb el Duero, el Tajo i el Guadalquivir i amb les seves energies elèctriques amb Espanya. Que Catalunya pugui parlar de tu a tu per defensar millor els interessos dels catalans i de les catalanes. Vostès estaran en contra de les nuclears, no, senyor Sabaté, perquè que ho puguem decidir vostès com estan. Vostès només ho pensen això quan estan a l'oposició, si parlen ara... A la nuclear, què pensa? No. Jo el que penso és que el que convé en política energètica és que els catalans i les catalanes puguem decidir lliurement què volem fer. I per fer-ho, sí, això, no millor tinga és estar prou. No. Hi hagi el govern que hi hagi, però que el govern pugui... Com ha fet a Itàlia, per exemple. Pugui explicitar el que sigui necessari i les polítiques per poder mantenir la productivitat de les empreses, la competitivitat de l'energia i poder desenvolupar. Sí, el que no... Sí, sí, és evident la meva opinió. Les energies són necessàries per poder créixer com a país, però el que necessitem és un estat que pugui decidir lliurement quines són les energies i no poder decidir així a Madrid. Sí, vostè, senyor Sabaté, defensa més Madrid que els catalans i les catalanes. El govern de l'Estat, si és de vostès, decidirà continuar amb el programa nuclear i si és de vostès, a Madrid, cada vegada que hem presentat que el senyor Joan Herrera, quan va estar, se n'ha fet un tip i després la senyora Núria Braventura, vostès, senyor Sabaté, és ara, quan no estan al govern, perquè mentre han estat en el govern, vostès han votat, per exemple, l'allargament de la vida útil, 40 anys dins de la llei d'economia sostenible. I en contra del corredor mediterrani, per exemple. Jo parlo de les nuclears perquè ara és una bandera. Doncs, escolti, tant de bo això ho continuïn mantenint quan tornin a estar a govern, tant de bo, perquè ens n'haguéssim pogut sortir, eh? Amb aquests anys hem tingut possibilitats. Som els únics que hem tancat una nuclear, la de Vandellòs, precisament a la nostra província, i els únics que vam dir que Garoña també s'havia d'acabar, encara que es prolongués 2 anys més. Per tant, això que estem, en contra de les nuclears no ve d'ara, sinó que fa molt de temps. Només constatar que Convergència i Unió no té opinió, perquè tampoc surt en el seu programa ni una sola vegada, diu que quan tinguem un estat propi ja decidirà. Sí, acabem. Els últims minuts d'aquest Àgora Especial els reservem perquè cadascú de vostès expliqui en 30 segons per què la gent els hauria de votar. Comencem pel senyor Alonso, Ciutadans. Bien, buenas noches. Si crees que es el momento de acabar con el despilfarro y con la corrupción, si crees que es mejor arreglar España que romperla, si crees que la política ha de estar al servicio del ciudadano y no el ciudadano al servicio de la política, si no quieres que tu voto refuerce a los partidos que nos han generado esta crisis económica e institucional, si piensas, como yo creo, que Cataluña es nuestra tierra, España es nuestro país y Europa es nuestro futuro, no lo dudes, el 25 de noviembre confía en nosotros y vota Ciutadans. Senyor Pereira, el seu torn. Bé, el 60% de ciutadans de les comarques del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre votarien que sí a un referèndum a la independència. És normal, vista la situació dificilíssima per la que passa l'economia a les nostres comarques. Jo el que us demanaria és que ens ajudéssiu, que ens ajudessin a portar aquest clam independentista al Parlament.
Jo penso, com el president Obama, que el millor per al nostre país encara ha d'arribar, també. I que el millor per Catalunya vindrà després del 25 de novembre i serà la independència de Catalunya. Ajudeu-nos a fer-ho possible. Últims 30 segons per la número 1 d'Iniciativa per Catalunya. Verds, Hortènsia Grau. Bé, perquè nosaltres creiem que hi ha alternatives a les retallades, que primer hem de salvar les persones que el banc. Tenim el dia 25 un repte, tenim que decidir sobre els drets nacionals, però també sobre els drets socials. Però el branç del 25, el 14, podem decidir, tenim dret a tenir futur, per això el dia 14 hem d'anar tots a la vaga, a tots els treballadors i treballadores del sud d'Europa, per dir prou aquestes retallades que posen en risc la vida de les persones. I perquè volem decidir-ho tot, volem ser sobre la nostra relació amb Espanya, volem decidir si continuem amb aquestes polítiques de retallades, volem decidir si som nuclears o apostem per les energies renovables, i com que creiem que podem i que tenim aquest dret, dona'ns la confiança i nosaltres lluitarem perquè sigui així possible. Última intervenció pel cap de llista d'Esquerra Republicana, senyor Andreu. Perquè volem l'horitzó i el futur de la nostra nació catalana lliure com qualsevol altre país del món, perquè des del nostre inici sempre hem sigut una realitat europea. Volem ser un país nou en l'Europa de tots. I volem ser lliures, no tan sols per configurar la política pròpia, sinó per poder fer una política més justa, més social, un país més lliure, però un país més pròsper. Rafael Luna, cap de llista del PP, al seu torn. Catalunya necessita la unió de tots per sortir endavant d'aquesta crisi, de que es parlin dels problemes reals que Catalunya té i no uns altres. Per això nosaltres demanem a tots aquells que se senten catalans, més catalans que espanyols, però que volen que Catalunya continuï dintre d'Espanya, que votin el Partit Popular. També pedimos a tot aquell electorado d'izquierda socialista que les han dejado desamparados sin saber dónde está su rumbo, que tienen el Partido Popular, el voto y la única formación política que puede frenar este desenfreno que Artur Mas ha convertido Catalunya, que es ir a un camino que no tiene ninguna salida ni ningún retorno. Por eso nosotros pedimos el voto para Cataluña, el voto para el Partido Popular, el voto para España y el voto para Europa. Xavier Sabaté, cap de llista del PSC. La nostra alternativa és molt clara. Nosaltres volem la sensatesa. Nosaltres volem un federalisme que tingui en compte a tothom, que no signifiqui cap ruptura. No volem trencar ni amb Espanya ni amb Europa. El que ens proposa Convergència i Unió és un trencament, una aventura, és una incertesa. Nosaltres apostem perquè hi hagi més acord que desacord. No volem que hi hagi conflictes, i menys encara que aquests siguin internacionals. Volem que hi hagi el màxim consens possible. I des del punt de vista social volem una Catalunya que tingui en compte a tothom, que no segregui, que no faci recaure el pes de la crisi quan hi hagi dificultats, amb la immensa majoria deixant aquells que podrien aportar més en la impunitat. Volem que hi hagi una alternativa econòmica que faci que una altra vegada torni a créixer al nostre país i que generi llocs de treball i una Catalunya on pugui viure tothom i que pugui desenvolupar el seu projecte amb dignitat. Tanca el senyor Batet, Convergència i Unió. Nosaltres ens presentem a les eleccions perquè tenim una crisi econòmica molt forta i perquè el poble de Catalunya ja ha dit prou. Davant d'aquest fet, nosaltres què volem? Volem construir un estat propi, crear les estructures d'estat per tenir les nostres eines, els nostres recursos, per poder viure millor, per poder gestionar millor, per poder créixer millor l'estat del benestar. I a la vegada això com ho volem fer? Volem fer amb una consulta en els pròxims 4 anys al Parlament de Catalunya amb el dret a decidir dels catalans i de les catalanes i a la vegada amb el tarannà català, d'incloure tothom, de fer pinya, d'estar junts, units, però amb fermesa, defensant els interessos dels catalans i de les catalanes, tot per crear una forta pinya, una forta base majoritària per poder construir junts el futur de Catalunya. Senyors, no m'han deixat temps ni per acomiadar-me. Que tinguin vostès molta sort el dia 25. A vostès, moltes gràcies per la seva atenció. Bona nit. Gràcies i bona nit.